a les escoles creuen la gent que estem molt ben educats, sortim d'allà, i no és veritat, en aquest tema de la salut mental no ens diuen res. Y me voy con una sensación de que si veo a alguien en mi entorno que necesita ayuda, tengo que ofrecerle mi ayuda para que pueda salir de los problemas que tenga. Aquest any hem treballat el tema de la salut mental. Als instituts no es tracta gens i molaria que es canviés una mica l'educació en aquest sentit. Detectem que hi ha bastanta problemàtica a nivell emocional. Al meu entorn, persones que ho pateixen. Els joves tenen tendència a posposar el demanar ajuda fins que no es troben en una situació molt greu. Hi ha més problemes mentals dels que ens pensem. Nosaltres ho hem treballat amb diversos experts i també hem pogut fer una cançó sobre salut mental. Per fer aquesta cançó ens vam reunir amb un grup de joves del síndic i aleshores vam fer una mena de puja d'idees.